Bé, aquest és un vídeo per parlar-los dels olis essencials. Els olis essencials treballen a un nivell, sobretot cerebral, i impacta l'olfacte. Sabem que impacta directament en l'amígdala. L'amígdala és com el director de les nostres emocions. Allà on impacten una olor, tots podeu tenir l'experiència de que us recordi la vostra infantesa o que un perfum et recordi a una persona, per exemple. No? Doncs aquest impacte que tenen els olis en el nostre cervell és justament el que jo porto molts anys experimentant a mi mateixa i amb molts dels meus clients de ioga a domicili. I hem comprovat que l'ajudar-nos, apoyar-nos d'un oli essencial ens facilita la connexió amb nosaltres mateixos. I aquest és el motiu pel qual jo en alguns dels vídeos del Cuida't Cada Dia introduiré algun oli i us proposaré algun oli. Tot i així, si no tens cap pràctica, si no tens cap oli, si és una que et sona a xino, simplement escolta aquest vídeo i si et ressona em demanes i t'explicaré com aconseguir un oli de qualitat. Si no et ressona, simplement, en les pràctiques que estiguem utilitzant un oli essencial, simplement tu et disposes a respirar conscient, a ser conscient de la teva posició i a obrir l'olfacte, no? A sentir les olors que puguis tenir a casa teva o en l'espai que estiguis practicant. Tornant a l'oli essencial, quina és algunes de les maneres que utilitzarem els olis? Una serà la més habitual, serà agafar l'oli, posar una gota en la nostra mà no dominant, tancar el pot perquè són volàtils i s'evaporen, i activar-lo amb la meva mà contrària. Aquesta és una de les formes. I seguidament el que faig és fer com un petit recipient i apropar-la a una alçada, a un espai en què a mi em vagi bé, que no sigui ni molt fort ni molt lluny, val? Perquè clar, aquí hi ha una gran intensitat d'olor i això serà una de les maneres d'inhalar l'oli. L'altra manera és que et proposaré que obris el pot i inhalis mentre el bòtil passa per sota el teu nas. A l'expulsar treus el potet de sota el nas perquè et treguis tot l'aire i surti tot el restos de l'aire. I quan tornes a inhalar, tornaràs a fer un altre passe. Aquesta és una altra manera. Una tercera manera és utilitzar un difusor a la sala, que el tinc aquí darrere, ara mateix està parat, però això és un difusor que aquí el que faig és aplicar-hi un oli concret i el que m'està fent és aromatitzar tota la sala. Seria una altra manera. Hi ha altres, que és crear una brisa, un spray, pulveritzador, o inclús pots fer posar en una bola de cotó, amb un trosset amb un mocador i tenir-lo a prop, no? I deixar que aquesta olor vagi impregnant, no? Cada respiració que jo genero. Si tens interès en saber una miqueta més d'això, tinc un vídeo preparat que et puc passar perquè coneguis què és un oli essencial, de quina manera els podem usar i com aconseguir els teus olis per tu, per la teva pràctica, si així ho sents. Però de nou, no et sentis obligat, no, a haver d'entrar en aquest món si no et ressona. Si tens algú proper que saps que sí que en té, doncs proposa-li que et comparteixi la seva experiència i que puguis fer una primera pràctica amb un dels olis. Jo et puc enviar una mostra a casa teva i que tu tinguis la teva pròpia experiència amb un oli de qualitat, perquè aquesta és la part més important, que l'oli essencial que utilitzis sigui de gran qualitat. Avui en dia en el mercat hi ha de tot i no tot serveix i no tot et recomanaria que ho empressis. Així que sense allargar-me més, que tinguis un bon dia i una bona pràctica.
pràctica d'avui del cuida't cada dia. Gràcies.